Ens trobem a la microtasca avaluable 6.1, que hem de fer tenir l'activitat 1, és un cas pràctic de representació sindical, i demana només el nombre d'hores que disposaria. L'activitat 2, una diferència, marxen també les línies. A la 3 tenim una recerca que hem de fer, hem de cercar. Aquí és un conveni que està tret amb una resolució, aquí teniu el codi de conveni, publicat, el 23 i el 9. Primer de tot, l'hem de cercar, cercar el seu BOIP, dins els seus continguts, mirar un poc a partir de quina data és vàlid l'aplicació, què conveni, qui subscriu què conveni, quines parts, no? Només ho hem de mencionar. I llavors ja teniu dos minicasos pràctics, no? Aquí tenim aquest cas, aquesta empresa, i hem de saber com, si es regeix pel conveni, hem de mirar en què se dedica i com ho fan, no? Per això primer hem de llegir un poquet aquí de sal. Això és un cas d'un consorci i aquí tenim també un cas pràctic i és una persona si es regeix per aquest conveni. Eh? Són un poc diferents i que hem de fer? En cada cas hem de justificar. Eh? Hem tret l'article, l'apartat per contestar. En el 4 tenim una recerca. Aquí hem d'entrar a l'Observatori per la Igualtat i trobareu que hi ha àrees d'intervenció. D'aquestes n'hem de cercar una, dir el nom, una micona del seu contingut, i llavors és una reflexió personal de la que heu triada. Màxim també 4 línies. I l'activitat 5, de totes les activitats d'aprenentatge que acaben en 2, punt 2, que tenim de cada lliurament, si entrau veureu que el que ja els ha fet són de coeducació, no? I tracten competències personals i socials. N'hem de triar una d'aquestes anteriors i indicar, primer, en quin lliurament es troba, quin color i significat té el xat solidari que hi trata, i del seu contingut o propòsit també fer una reflexió comentari personal amb un màxim de 9 línies. Recordeu com ho hem de fer, teniu el fòrum de dubtes i com vau d'entregar i també trobareu la rúbrica per ajudar-vos a seguir de qualificació. Bona feina i ànima a tots.